Senyories, la sanitat universal no és una qüestió de costos, és una qüestió de dignitat, d'humanitat, de drets humans bàsics i essencials. Un govern que nega l'ajuda a les persones que fugen d'un conflicte bèl·lic, d'una situació de fam, de pobresa econòmica, de desigualtat, d'injustícia social, és un govern inhumà. I avui, en l'aprovació d'aquest decret, el que recuperem és dignitat, és humanitat. Complim el nostre compromís. Gràcies, tot això, a una decisió majoritària d'un poble que ha dit prou a les polítiques vergonyoses, xenòfobes i mercantilistes d'un Partit Popular corrupte que es va amagar darrere d'una crisi econòmica per a justificar decisions inhumanes vulnerant declaracions de drets humans i tractats signats i compromesos. Perquè mai va ser una decisió econòmica, es va tractar d'un exercici de coherència en el seu ideari polític. Ni més ni menys. L'ideari que no tots s'atrevissin a pregonar, però sí a executar. Així, a nivell estatal, no és d'estranyar que el pes de la despesa sanitària privada no pare de créixer des que el Partit Popular va arribar al govern. I així no siga el més alt de la Unió Europea dels 15. I quant d'any han deixat pel camí? Menors desatesos, 144 detectats per EduSalut. Per cert, xifres que coneguem gràcies al treball d'EduSalut, perquè no les coneixeríem si fora per vostès i la seva opacitat durant aquests anys de govern, de mal govern. Però darrere de cadascuna de les milers de persones a les quals el Partit Popular va deixar sense assistència mèdica, hi ha una història. No hi ha fotos impactants de totes i tots, però són persones, en la seva majoria dones, amb noms i cognoms, com vostès i com jo, que vinguen d'on vinguen, tinguen o no un paper administratiu, estan així, conviuen amb nosaltres. I la nostra obligació com a persones amb consciència no és una altra que tractar-los amb dignitat i amb igualtat, sense cap discriminació. I per tant, una de les obligacions del nou govern és pal·liar els efectes que ha tingut aquesta exclusió sanitària en les persones desateses i en la població en el seu conjunt, perquè l'exclusió sanitària ens afecta a tots com a ciutadania, com a societat, conèixer l'abast del dany causat i pal·liar-ho en la mesura del possible. Perquè la prevenció i la continuïtat assistencial són les dues claus per a mantindre una protecció certa de la salut de tota la població. A més, és important garantir que la gent siga informada de la recuperació de la universalitat de l'assistència sanitària. No com l'engaño que va ser el programa valencià de protecció de la salut del PP, que no va reduir el nombre d'incidències i que gràcies precisament també a EduSalut podem saber que només el 8% dels exclosos va poder sol·licitar acollir-se, dels quals un de cada cinc va ser rebutjat. Eixa és la realitat. Mentre venien així a compareixer i a dir que s'estava atenent a tota la ciutadania, això ho deia el secretari autonòmic en les Corts Valencianes, i així no consta en les actes, i el portaveu de Sanitat del Grup Popular també ho dia, i era mentira. En fi, és clar que els ciutadans ja els han calat i han dit un rotund no a les seues decisions de buidar els drets ciutadans i convertir-los en mercaderia i negocis. Han dit no a un govern inhumà que, en paraules de vostès, es va quedar sense ànima. I han dit sí a la solidaritat, sí a la sanitat veritablement universal, a un govern que no mire d'on vens, que no exclou, que no discrimine. Un govern en el qual el poble valencià se pot sentir orgullós i identificat, després de tota la vergonya que hem tingut que passar. Per això, el grup parlamentari Compromís recolzem l'aprovació d'aquest decret. Un decret pot ser millorable, però que aposta clarament per deixar enrere la desatenció i perseguir en el marc de la legalitat que correspon a l'àmbit autonòmic, perseguir recuperar
la dignitat, la igualtat, perquè tots som éssers humans i la nostra obligació és intentar construir senzillament un món millor i treballar per la convivència i la solidaritat. I precisament per això també deurien tancar-se els centres d'internament d'estrangers. Precisament per això. I així, declarar València ciutat d'acollida lliure de CIES i declarar abertament sanitat universal sí, CIES no, perquè els mateixos criteris, els mateixos, han de ser aplicats en totes les decisions que prenga este govern. Gràcies.